les 11 del dematí s'havia de decidir el futur de la planta on fan feina 158 treballadors. Un grup inversor menorquí vol invertir entre 3 i 4 milions a caseria menorquina dels 6 que l'empresa necessita per reflotar-se. Tot i que l'empresa ha acumulat un important deute des del 2011, sí que ha vist créixer el seu negoci, però no disposa de liquiditat suficient per fer front a la seva estabilitat en els pròxims anys. El comitè d'empresa interpreta que l'ajornament de la reunió dona esperança als treballadors. Entenem que hauran pensat o hauran sentit, no?, el que van transmetre la plantilla, que nosaltres no volien, no negaven que hi hagués inversors, i que ja que nosaltres les condicions que ens donaven no eren del nostre grat, pues que seguissin xerrant i intentar arribar a un acord. I nosaltres ho interpretàvem com que deuen estar xerrant. Tot i que el sindicat de Comissions Obreres, majoritari a la plantilla, desconfia de l'operació, UGT, que representa el 45% dels treballadors, defensa l'entrada del nou inversor i prioritza el manteniment dels llocs de feina. Estamos bastante satisfechos de la entrada de nuevos inversores en Quesería Menorquina. Es algo que solicitamos desde el año 2011, que por fin pues hay alguien interesado en invertir en nuestra empresa, que además es de capital menorquín. Els directius de l'empresa, que tenen el 51% de les accions, han declinat a fer valoracions públiques.